La motivació de la roda de premsa d'avui és bàsicament perquè hem presentat un conjunt d'esmenes que us han distribuït a la llei qualificada de col·laboració entre l'Administració General i els comuns i entre els comuns, i a més hem presentat una esmena a la totalitat sobre aquest projecte de llei. Us explicarem entre la Rosa i jo les diferents motivacions d'una llei que d'entrada entenem força innecessària per quan bona part de les seves disposicions inicials el que diu és que l'Administració General i els comuns han de col·laborar, la qual cosa ens sembla una obvietat. Fins i tot es fa referència a diverses sentències i a diversa jurisprudència, incloent Tribunal Superior i Tribunal Constitucional, que recorda a les administracions públiques l'obligatorietat que tenen de col·laborar. Hi ha una altra part de la llei que també ens sembla, en algun sentit, força innecessària, fins i tot inútil, quan es parla de determinades mobilitats de funcionaris, de treballadors públics, entre els diferents comuns o entre diferents administracions. Es fan aquest tipus de previsions, però remet sempre a la modificació de la llei de la funció pública, i aquesta serà la part que més endavant us explicarà la Rosa amb més detall. Per tant, entenem que aquestes previsions no tenen raó de ser quan hi ha en principi una reforma de la llei de la funció pública que ha de tenir un abast ampli i que totes aquestes figures de mobilitat no són materialitzables en tant que aquesta reforma no tiri endavant. Amb tot això, el que més ens preocupa és el capítol segon, un capítol que, com veieu amb les esmenes, proposem de suprimir, un capítol que preveu la creació de mancomunitats de serveis i d'òrgans, ja sigui entre diferents comuns o bé entre un i alguns comuns i els governs. Hem de recordar que està encara pendent la reforma de les competències i les transferències comunals i que, per tant, hi ha un compromís per part de Demòcrates per Andorra, jo diria que una demanda de la societat, d'endreçar la qüestió de les competències i de les transferències, i ens preocupa moltíssim que es vulgui crear aquests nous òrgans, uns òrgans que, a més, com es diu en el projecte de llei, tindran personalitat jurídica, tindran uns òrgans d'administració, un Consell d'Administració i uns òrgans de direcció, i que, per tant, el que faran, al nostre entendre, és multiplicar la despesa de gestió i d'administració. Són uns òrgans que hauran de ser gestionats, que hauran de tenir nomenats membres del Consell d'Administració i persones al front d'aquests organismes. Algú haurà de controlar l'activitat d'aquests organismes hauran d'elaborar pressupostos, hauran de gestionar el seu personal, hauran de tenir procediments de compres, de contractació de serveis, la intervenció de l'Estat o la intervenció dels comuns els haurà de controlar, el Tribunal de Comptes els haurà d'auditar, etc. Per tant, ens sembla que en qualsevol context, aquesta és una errada que han fet molts països, la d'anar creant diferents administracions públiques en diferents àmbits amb la despesa associada que té cada una d'aquestes entitats, però a més ens sembla que ja tenia un compromís des de fa 5 anys i mig de posar ordre a tota la qüestió de les competències i les transferències comunals, i no només no ho ha fet fins ara i tenim seriosos dubtes de que ho acabi fent abans de la final de la legislatura, sinó que ara ens trobem amb aquesta voluntat de no només no solventar el problema, sinó encara agreujar-lo més amb la creació d'aquestes entitats que el que acabaran representant és que per prestar els mateixos serveis que avui en dia estan fent, trobarem una multiplicitat d'entitats i d'organismes amb una multiplicitat de la despesa de gestió i administració d'aquestes entitats. Això pel que fa a l'esmena, la primera de les esmenes, en la que proposem suprimir íntegrament aquest capítol, i després en el capítol quart, en quant als convenis de col·laboració entre administracions, també proposem la seva supressió.
Ens sembla que la celebració de convenis entre administracions públiques no requereix de cap previsió legal. També hi ha nombrosa jurisprudència en aquest sentit. El govern amb els comuns entre si, els comuns i els governs tenen signat moltíssims convenis, per tant no hi veiem la necessitat d'ara establir un rang de llei amb aquests convenis de col·laboració. I a més ens preocupa en quina situació poden quedar els convenis que ja estan firmats. Aquests convenis requeriran d'una nova adaptació a les previsions que prevegi la llei i si aquest marc legal no pot suposar un encorsetament o una dificultat per futurs convenis de col·laboració entre diferents administracions i en cap cas compartim que per firmar convenis de col·laboració sigui necessari una sèrie de previsions legals. El capítol 5è és el capítol que parla d'aquests principis de mobilitat. Sí, jo us faré 5 cèntims, el que està dient el Pere. Hi ha tota una sèrie d'articles que es refereixen a la possibilitat de mobilitat entre el personal de l'administració general cap als comuns o els comuns cap a l'administració. Sobre aquest fet no és que hi tinguem res en contra del fet que es faci, però sí pensem que no s'està fent bé. Us ho ha dit una mica ja el Pere. Estem encara amb aquest procés d'estudi de la reforma de la funció pública. Recordeu, era una de les grans prioritats ja durant l'últim mandat. En aquell moment no es va afrontar. Únicament el que es va tocar va ser el pla de pensions, recordo amb maneres no massa adequades que van fer enfadar moltíssim tot el personal de l'administració. I ara, avui, en 2016, el govern que ha fet ha encomanat la feina d'estudi d'aquesta reforma amb una empresa forana. Hem demanat una mica d'informació sobre això, no l'hem analitzat encara molt profundament perquè hi ha moltes coses, però sí que veiem que l'encàrrec és molt genèric, no s'entra en detalls i per tant veiem una vegada més que DEA no sap massa on va i necessita que des de fora ens diguin el que hem de fer. Llavors, per retornar amb la llei, el que us deia, tots aquests articles que permeten això van en clara contradicció amb el que està dient ara, avui en dia, la llei de la funció pública, que no permet aquest tipus de trasllat i per tant també ens hem basat en l'acte de la comissió consultiva on hi han recollides les observacions dels funcionaris en relació amb aquesta llei i justament ells fiquen en evidència un greuge comparatiu amb el sentit que els comuns no tindrien aquesta limitació, és a dir, que una persona treballadora en un comú sí que podria anar al govern, però en sentit contrari no podria ser i per tant entenem que això no s'ha fet ben fet. I d'aquí ve essencialment l'esmena, l'última, si no vaig errada, l'última esmena que hem presentat, que és la d'una nova disposició transitòria que ficaria tot aquest plantejament, el posaria una mica en stand-by a l'espera de l'aprovació de la llei de la funció pública. Això, evidentment, amb aquesta voluntat de que es facin bé les coses, és a dir, que siguin recíproques pels treballadors d'un lloc i de l'altre, que aquesta llei de la funció pública pugui recollir totes les condicions d'aquest trasllat, perquè això pot implicar, evidentment, condicions de treball en relació al personal i, per tant, ens semblava important justament afegir aquesta condició amb el sentit d'evitar el que seria una mala regulació a dins d'aquesta llei en relació a la llei de la funció pública. Bé, sí, està comentat ja. Molts dels arguments que us hem donat estan motivats també en les esmenes que teniu. Tant els arguments pel que fa a les esmenes 3 a 7, 4 a 7, que són les esmenes que fan part del capítol 5è, totes aquestes qüestions referents a mobilitat, com les esmenes 1 i 3, que són la de supressió d'aquests dos capítols, el capítol segon de mancomunitats
de serveis i d'òrgans i el capítol quart de convenis de col·laboració, i després hi ha una esmena que no hem comentat, que és la segona, que faria referència a l'article 11, però és una esmena bàsicament de redactat, que no simplement proposem un redactat millor sobre aquest apartat dels encàrrecs de gestió. Només un darrer comentari. La llei ens sembla un veritable pedaç amb cada una de les parts que els composa. A més, és conseqüència de moltes de les qüestions que Demòcrates per Andorra no ha sigut capaç de resoldre, és a dir, el fet que no s'hagi resolt, com ho explicava la Rosa, la qüestió de la llei de la funció pública, que no s'hagi resolt la qüestió de les competències i de les transferències. Cal recordar que aquesta llei surt d'aquell conveni entre comuns i governs un cop fracassen el treball del ministre Riberaigua per tirar endavant la reforma de competències comunals, i totes les seves previsions ens semblen que en molts casos no és el moment de fer-les, havent-hi aquests dos projectes de llei o aquests dos compromisos tan importants com és el tema de les competències i les transferències i la llei de la funció pública, i en molts altres casos el que està dient el contingut del projecte de llei ens sembla absolutament innecessari, perquè, com dèiem abans, la col·laboració entre administracions públiques és una obligació constitucional que, a més, ha vingut avalada per diferents sentències del Tribunal Constitucional. No sé si... No, si només em deixes només fer dues petites observacions. Jo crec que aquí una vegada més, ho hem denunciat moltes vegades, però pensem que és una vegada més una improvisació, en el sentit que legislem per una cosa petita, ara el Pere parlava de pedaços, és realment això, és a dir, falta una manca de visió global, i entenem que si Ideal tingués aquesta visió, a partir d'aquí sabria quina funció pública volem i a partir d'aquí decaurien les coses, no? I en aquest cas, una vegada més no ho hem fet, improvisem, i reprenc la paraula de pedaços, i que fa que al final fem coses que no estan ben fetes perquè no han estat fetes a partir d'una reflexió global que permeti que no hi hagi incoherències com les que us hem posat en evidència ara mateix. I a partir d'aquí, doncs, contestem a les vostres preguntes. No sé si voleu començar per aquest tema en concret i després, si voleu fer alguna pregunta d'una altra qüestió, doncs, com vulgueu. Sí. Potser també us falta el projecte de llei per poder tenir... No? El projecte de llei original per poder tenir... Però en tot cas, el contingut del projecte de llei, un projecte de llei del que se n'ha parlat, també és dir-ho molt poc, però que nosaltres, insisteixo, veiem amb molta preocupació tota aquesta possibilitat d'aquesta creació de noves entitats públiques amb els seus organismes de gestió i d'administració, perquè ens sembla que és justament el contrari del que els ciutadans ens estan demanant. Ens estan demanant de posar ordre a l'administració comunal i a les duplicitats existents entre l'administració comunal i l'administració, en aquest cas central, o l'administració del govern, i que abans de posar ordre en aquesta qüestió s'hagi iniciat una nova via que, sense saber encara ben clarament quines competències acabaran sent competències comunals, si hi haurà o no una centralització de competències, com potser té sentit en un país tan petit com el nostre, doncs es doni la possibilitat als comuns de crear estructures que generen una despesa en el seu funcionament, en la seva constitució, quan també la mancomunitat de serveis és una realitat avui en dia en alguns comuns, i finalment la signatura d'un conveni de col·laboració o un acord entre dos comuns és un element més que suficient per mancomunar un servei, sigui un servei esportiu, sigui un servei cultural, compartir una biblioteca. Tot això són qüestions que avui en dia estan succeint. D'aquí a crear un òrgan nou
amb personalitat jurídica, amb un Consell d'Administració, amb un Consell Directiu, amb persones que han d'integrar part d'aquest Consell d'Administració, i insisteixo, al tenir personalitat jurídica pròpia estan obligades per la Llei General de les Finances Públiques a elaborar pressupost, a presentar comptes, a que aquests comptes siguin auditats, a que els seus procediments de gestió també hagin de ser controlats. Ens sembla que és un despropòsit i que l'únic que produirà és una multiplicació de despesa de gestió a la qual nosaltres ens oposarem més quan estem veient com s'estan retallant determinades prestacions en qüestions molt bàsiques. En tot cas, com que hi haurà un debat de totalitat, perquè hem presentat una esmena a la totalitat i després hi haurà el treball parcial, temps hi haurà perquè Demòcrates per Andorra expliqui per què en un context com aquest, sense haver fet les reformes realment necessàries, i en aquest cas la de les transferències i competències comunals i la llei de la funció pública, han iniciat aquesta via de la creació d'aquestes noves entitats públiques. Que crec que ja ho hem dit tot. Només, Pere, si em permets, aquesta llei ens preocupa també en el sentit que sembla que ens albiri un plantejament de canvi a dins de la llei de competències i dels comuns molt menys aprofundit del que voldríem, perquè si estem aquí perdent temps amb això, amb aquesta llei, amb aquestes noves creacions, tal com diu el Pere, és que potser al final ens hem omplert molt la boca d'aquesta modificació de la llei de les competències dels comuns i fa molta por que al final sigui, si mai s'arriba a afrontar, perquè ja en parlarem, perquè fa molt temps que se'n parla que es farà, però de fet encara ningú ens ha informat de res, no sabem en quin punt està, però fa molta por que al final o no es vulgui plantejar o s'entregui una reforma més que descafeinada si mai ho afrontem de veritat. Si voleu passar a algun altre tema, si hi ha alguna altra pregunta, doncs... Bueno, jo volia preguntar sobre l'espina. Bueno, jo volia preguntar una mica sobre el tema que es va proposar ahir que hi hagin, no, allò de les solucions transitòries de l'acord duaner, si vosaltres heu parlat amb això amb el govern, si heu parlat amb la delegació europea que va venir, i una mica què us han plantejat a vosaltres al respecte. Bé, jo penso que està tot gairebé dit del que es va plantejar ahir, més que res perquè no hi ha propostes tancades ni definitives ni en un sentit ni en un altre. És a dir, la proposta d'Andorra està clara, que és que el contingut actual de l'acord duaner es pugui integrar, pugui ser recollit dins de l'acord d'associació. Jo diria que el senyor Javier Martín, que ens va visitar ahir, per delegació expressa del president Juncker, ha entès perfectament la situació del nostre país. A mi no m'agrada parlar d'especificitat, sinó quina és la realitat econòmica del nostre país, i ara queda un camp obert per veure quines són les propostes concretes que es poden efectuar, i en tot cas sembla clar que la Comissió Europea està una mica a l'espera que sigui Andorra qui formuli aquestes propostes. Jo crec que anar gaire més enllà en l'estadi actual que estem ara és massa precipitat. En tot cas, hi ha molta feina a fer en els propers mesos i potser anys fins i tot, perquè la negociació avança a ritme lent i encara hi ha molts temes que s'han de tractar amb aquesta negociació, i jo crec que no es pot dir massa cosa de la reunió i de la visita que van fer ahir els representants de la Comissió Europea. La idea sí que seria mantenir l'acord duaner però dins de l'acord d'associació? O sigui, mantenir l'acord duaner dins de l'acord d'associació seria factible? Aquest ha sigut sempre el que Andorra ha dit, és a dir, que les previsions de l'acord duaner estiguin recollides o estiguin contemplades a dins de l'acord d'associació, particularment amb el tema de les franquícies comercials i particularment amb el tema del tractament del tabac. A partir d'aquí, la fórmula en què això es pot efectuar, doncs caldrà veure com avança la negociació. Tant ahir com avui a París i ahir amb el copríncep episcopal, el cap de govern va expressar la voluntat que quan torni de Colòmbia i de Costa Rica reunir-se amb tots
als grups parlamentaris per abordar una cohesió de cara a properes negociacions amb Europa. No sé si us ha arribat ja algun primer feedback o fins i tot si després de sentir les declaracions voleu exigir-li alguna cosa en concret o en aquest sentit de la seva voluntat de reunir-se amb tots els partits. Bé, jo no sé si tu, Rosa, jo no tinc constància d'aquestes declaracions ni d'aquestes... Per tant, se'm fa molt difícil avaluar el que ha dit i el que podria passar i on podria això acabar arribant. Nosaltres penso que ho estem demostrant al llarg de la legislatura per sentar-nos en una taula, a part d'una comissió, dialogar sobre qualsevol qüestió, sempre hem estat oberts, és a dir, a diferència de potser d'altres que han entrat, han sortit, o d'altres que no han participat d'alguns processos, però a hores d'ara la proposta o la idea és tan inconcreta que tampoc sé a què respon. En tot cas, esperarem que el cap de govern torni d'aquests diferents desplaçaments i si és el cas que ens truca i en parlem, doncs en tindrem ocasió de poder-ne parlar. Doncs si no hi ha res més,